Després hi ha el cas dels veïns dels masos afectats per l'alternativa G, que allí havia de passar sobre el nou traçat de tren d'alta velocitat, que per culpa d'això els expropien 80 masos, els passa el traçat de l'AVE, que és una sanja gairebé de 50 metres d'ample, pel mig. Clar, aquesta gent esperaven que els van notificar que les obres començarien el dia 3 de setembre i el dia 6 de juny ja van començar les escaladores custodiades per la Guàrdia Civil a anar fent feina. Ja es veu que ara ho han paralitzat i que les obres començaran oficialment el 15 d'octubre i els he enviat una moció, diguéssim, del Ministeri de Fomento, em sembla, dient-los que si tenen algun arbre o alguna cosa que vulguin respectar, però clar, si han passat aquí, què cony hem de portar? Si teníem aquest avellaner o aquest oliver que tenia 100 anys i ens ho van tirar a terra, què cony hem de portar? Com ens ho haguessin dit abans, no? Sí, així funcionen les coses en aquesta ciutat i l'alcalde ho permet. Després també hi ha una cosa molt greu, aquest dipòsit de gas que es volen fer a l'urbanització Blancafort, entre l'urbanització Blancafort i la carretera de Cambrils. L'Ajuntament ha donat permís per fer cates geològiques, perquè hi ha una borsa buida, un espai buit per ficar l'equivalent a un dipòsit de gas, un dipòsit artificial de gas, evidentment, una borsa artificial, que seria equivalent, diuen, més o menys a 1 milió de bombones de butani. Si hi hagi una explosió, o hi ha una fuita de gas, o peta algun camió cisterna que hi estarem traginant tot el rato, s'anirà a la ciutat a prendre pel sac. És perillós això, sembla que la normativa, me sembla, no ho puc assegurar encara, ho tenim d'investigar, la normativa diu que un dipòsit d'aquesta mena ha d'estar com a mínim a 5 quilòmetres d'un nucli de població, perquè si peta allò és com si petés una bomba atòmica, sense radiació.